El modernisme desperta passions a dins i fora de Catalunya. Avui els proposem dos llibres, de fet, dues edicions, amb acuradíssims treballs fotogràfics sobre dos arquitectes modernistes. Un permet redescobrir la Casa Batlló de Gaudí i l'altre acosta al gran públic el talent i l'àmplia producció d'Enric Sanguer. Per celebrar els 10 anys d'obertura al públic d'aquesta joia tan visitada com fotografiada, apareix el llibre Casa Batlló, llum i color, que recorre tot l'edifici des de les golfes fins a les habitacions privades, amb visions fins ara inèdites. Les fotografies de Pere Vives, Ricard Pla i Biel Puig són una veritable galeria del detall, retratant allò que a primera vista sembla passar inadvertit. Els plànols del mateix Gaudí i textos com els de Daniel Giral Miracle completen aquest esclat de llum, color i modernisme.